aglutinar a la gent ben diferent que també requerim especial protecció i estudi. Per tot això s'estan fent coses que cal fer. Coses com oferir noves subvencions per a fomentar les bandes de música, apostar per la indumentària tradicional, incrementar la inversió i l'aposta pel sector biotècnic, recuperar els indrets municipals, promocionar la cara més cultural de la festa, reivindicar l'art faller amb un reformat i ja oficial per fi Museu Faller, o portar l'exposició de ninot d'una campa a un lloc més digne com és un museu. O fins i tot, com feia aquesta mateixa setmana, el passat dimarts, incrementant en més de 21.000 euros els premis destinats a les fulles. I entre totes aquestes accions de salvaguarda, també s'estan realitzant estudis per a tindre una radiografia ben nítida de la festa i del seu impacte cultural, social i econòmic. Diuen que no s'estima allò que no es coneix, i a més els estudis, que seran públics, es vol que qualsevol que vulgui conèixer millor la nostra festa pugui estimar-la com toca. No és ningú capritx, és una obligació per demostrar amb fets, amb dades, que les falles són un motor econòmic per a València, un gran dinamitzador per a la cultura valenciana i, sobretot, una potent ferramenta de cohesió social per a una ciutadania, els fallers i les falleres, plural i diversa, com és la nostra ciutat, una festa transversal de tots i de totes. Estem fent exactament el que reclama la UNESCO, que en la seva convenció per a la salvaguarda del patrimoni estableix literalment la necessitat de fomentar estudis científics, tècnics i artístics, així com metodologies d'investigació per a la salvaguarda eficaç del patrimoni cultural i material. Per això, entre altres coses, s'està estudiant el gran benefici econòmic que genera la festa. Per això s'està estudiant com aprofitar al màxim el seu atractiu turístic. Per això s'està estudiant l'aportació cultural de les falles. I també per això s'està estudiant la seva composició plural, diversa i l'arrelament a la ciutat valenciana del col·lectiu faller. Perquè si per algú encara no s'ha enterat, efectivament, les falles convivim gent molt diferent, gent molt diversa, gent de diferents edats, diferents creences i opinions, diferents llengües, diferents ideologies, diferents treballs i formacions, i tots amb un mínim comú denominador, com és fer festa, fer falles. I aquesta pluralitat que vegem amb els nostres ulls quan ens fem un casal, podem i devem estudiar-la i demostrar-la com es permet la sociologia. Una prova de l'algodón, senyors, una prova de l'algodón per demostrar que a les falles podem conviure gent ben diferent, cadascú d'un pare i una mare, amb el mateix objectiu. Perquè allò que intuïm és important demostrar-ho amb les ciències socials. Amb un estudi tan normal i amb unes preguntes tan normals com les que qualsevol institució interessada en conèixer l'opinió de la seva ciutadania puga fer. Com és que es fan cada dia i cada setmana per part de les institucions. Us recordava algun pregó de la Setmana Santa Marinera. La pluralitat és el gran valor de les falles i de les festes, de qualsevol festa, que són capaces d'unir a gent ben diferent i de cohesionar-nos i vertebrar-nos com a poble. En definitiva, senyors, les festes valen per a tot el contrari del que vostès volen usar-les. Especialment quan no estan al govern, quan les converteixen en un martell amb el qual volen colpejar a l'adversari. Les festes van unir i no de separar. Per això lamento dir-los, però no. No, vostès són lliures per a, tristament, tractar de convertir les festes una vegada més, no per primera vegada, en una ferramenta d'expansió política. No serà ni la primera ni l'última vegada. Però este govern no va amagar aquesta pluralitat precisament que és un tresor i que les fa grans. Anem a demostrar, amb dades a la mà, que les falles són un motor social, cultural i econòmic. Anem a treure pit, perquè cal treure pit d'aquest paper de les falles, de les festes, com a motor de cohesió d'aquesta pluralitat. Un fenomen divers i transversal en què tots tenim cabuda. Patrimoni de la humanitat i no només d'un poquets, i més encara dels que, com vostès, es creuen amos i senyors absoluts de la festa. Els que tan farten d'aquesta valenciania que es queden res quan es planten a Madrid a votar la greu discriminació als nostres pressupostos. Senyor Fuset debe concluir. Ho lamente, però no. Este govern no va a destruir la opinió dels festes. Moltes gràcies. Algú me pot explicar com se pot demostrar la pluralitat de les falles si no se pregunta per ella? Com pot demostrar que les falles són capaces d'unir a gent ideològicament diferent si no preguntem per ella? Com se pot demostrar que les falles són capaces d'unir a gent econòmicament diferent si no preguntem per ella? Quina forma ha de demostrar aquesta pluralitat?
Perquè jo entenc el Partit Popular, entenc la seva idea de reacció, perquè clar, quan ells estaven governant, feien enquestes amb xifres astronòmiques i les amagaven. I havien d'anar als tribunals per exigir que les publicaren. I entonces sí que les utilitzaven de manera partidista. I aquests tribunals que han obligat a publicar les enquestes que es feien. I no només se dedicaven a fer enquestes que després no publicaven, sinó que encara tenen la part avui de vindre a parlar d'enquestes quan estan dedicant diners públics a manipular les enquestes que feien altres. Quina barra tenen? Quina barra tenen per a vindre avui a parlar d'enquestes quan la seva corrupció arriba fins i tot a manipular l'opinió pública? Destinant diners públics a manipular. Ruego silencio. Jo no tinc por, i per això hem pres una decisió molt valenta. Molt valenta, sent conscient, efectivament, de les crítiques que pot generar. Silencio, por favor. Silencio. Però el senyor Crespo sap perfectament que va ser ell el que va encendre una vegada més i s'atraca de convertir en polèmica aquesta enquesta. Sap quantes enquestes havien fet quan el senyor Crespo va treure el seu comunicat? 500. Sap vostè quantes queixes s'havien registrat? Ninguna. Vostè una vegada més va tirar la gasolina, embadurnada, empapada en portades de diaris, amb troletes i amb mitges veritats. Esperant que una altra vinguera, el senyor Ernesto. És la seva tècnica, porten fent-ho massa temps. Sempre creant i s'enfoca a la barraca, i se conflicte, i se malrotllo, i se apocalipsi, i se van a carregar les falles, se van a carregar les festes amb les que vostès estan treballant a l'oposició aquests últims 2 anys. Jo esta setmana he pres una decisió molt valenta. Deixar en fallers, i només els fallers, i després prohibir fallers, els demás fallers. M'agradaria per tant evitar que la meva presència sigui una excusa des de qualsevol banda per polititzar la festa. A veure quan vostè, senyor Crespo, té la decència i la valentia de deixar d'utilitzar les falles com a ferramenta política per a fer oposició. Com fa sempre la dreta, com històricament sempre ha fet la dreta, utilitzant-la com un martell amb el qual fer mal al seu adversari polític. La millor enquesta sap quina és? Un congrés faller. I això és exactament el que hem plantejat. Però li vaig a dir més, n'hi ha afany de participació. El 87% de les persones a les quals es va convidar a fer l'enquesta van voler fer. Sap vostè que quan se fan enquestes telefòniques, 2 de cada 3 rebutgen fer una enquesta? El 87% de les persones a les quals se va fer l'enquesta van voler fer-la. És més, el 99,6%, totes menys 4 persones que van fer l'enquesta la van fer completa, sabent que és lliure, confidencial i anònima, i voluntària, i que sempre existeix l'opció de no contestar. Però este govern escoltarà l'opinió i li assegure que no, així l'única cosa que se va cremar són les falles, no l'opinió dels ciutadans de València. Muy bien. Bien, tiene la palabra a continuación el señor John Rimo. Bon dia. A veure, senyora Rico, vostè demana que s'aparte el regidor. I comença i el subís. Passa que no. Passa que no, i vostè ho sabia, però anem a comentar. I jo li volia comentar l'argumentació des d'una visió d'una persona no implicada directament en les falles, està fallant o no, però sobretot veig les falles des de fora. Mire, afortunadament les falles són un moviment ciutadà de primer ordre, divers, plural, que queda molt lluny dels tòpics antics que des d'algun que alguns s'entenyen. I ho hem vist avui a fer immobilisme. Alguns, com el Tàndem, el Partit Popular Ciutadans, que voldrien patrimonialitzar la festa, polititzar-la per a dir qui són bons valencians, qui són els valencians, qui són els fallers i qui no. Doncs no, les falles són molt més que això. Demana vostè que s'aparte el regidor que ha treballat perquè el Museu Fallers sigui un museu majúscul. No ha parlat d'això, vull parlar jo. I ha renovat el seu contingut i impulsat la seva difusió i dinamització en la programació d'activitats. Pere Fuset és qui ha aconseguit que un jurat d'experts, sense titulacions partidistes, siga el que trien les falles municipals i qui ha fet unes bases consensuades amb el gremi d'artistes fallers, al que, per cert, s'ha augmentat el seu conveni amb l'Ajuntament. Que al Tàndem Partit Popular Ciutadans no li agrada la despolitització del jurat és una altra cosa, podem entendre, però que no estem d'acord. Volen que s'aparti el regidor que ha aconseguit uns cartells de promoció de les falles amb un nivell de professionalització que ha sigut lloat per veïns, turistes i professionals del disseny i pels fallers. I això ha tingut una repercussió com mai s'havia vist. Una promoció de la festa que ha arribat a l'àmbit internacional en la campanya Fallers UNESCO, que va combinar amb la històrica crida a la humanitat i a la cavalcada del patrimoni
professional que mai s'havia vist. És possible que a vostè no li agradi que s'hagi obert el balcó de l'Ajuntament durant les mascletais a totes les comissions falleres i a la ciutadania per primera volta. Tampoc li agradaran les noves línies de subvenció per a les comissions falleres per tal de posar en valor les bandes de música, perquè la regidoria treballa per la convivència durant les festes que cada vegada són més multitudinàries. Per això s'ha racionalitzat, i vull insistir en aquest tema, el calendari d'instal·lacions de les cartes al carrer, així com els mercadets, la venda de menjar, perquè això afavoreix la mobilitat de les persones i també la seguretat en falles. El regidor, Pere Fuset, amb l'equip de Junta, és qui ha dignificat l'exposició del ninot, no n'estic parlar tampoc, trasladant-la de la carpa on es muntava fins a un lloc tan emblemàtic de la ciutat com és el Museu de les Ciències. Ha recuperat actes com l'Aula de les Falles, per això ja ho sabem, el bloc de dretes en aquest ajuntament que conformen el bipartit opositor Partit Popular Ciutadans, això no li fa. La cultura festiva és molt àmplia, i no n'hem parlat d'això, però en vull parlar així. I a més de millorar les falles cap a l'excel·lència, el regidor Pere Fuset també ha configurat una renovada i exitosa Gran Fira de València, incloent els barris i pobles de València, ampliant la batalla de flors, potenciant actes pirotècnics, fent més atractius els concerts de l'hivern, amb més popularitat d'estils i a preus reduïts. Des de la seva regidoria s'ha promocionat per tota la ciutat la Setmana Santa Marinera, perquè també és una gran festa de la ciutat. De fet, s'han restaurat les imatges, s'han restaurat les roques del Corpus i el seu museu, i no s'oblida de la festivitat de Sant Vicent Ferrer. A Fuset, la il·luminació de Nadal ha arribat per primera vegada als barris i pobles de València. S'ha instal·lat un nou elem artístic al Saló de Cristal, aquí al costat d'este ajuntament. Per primera vegada, València celebra la jornada de l'any nou amb una festa que mereix una gran ciutat, amb la festa de les campanades del Cap d'Any. La cavalcada de Reis, que és nou format, amb una direcció artística, ho vam gaudir tots o quasi tots. Si després de totes les mentides que vostès estigueren dient que si anàvem a llevar que si volien prohibir els caramels, que si anàvem a destruir les falles, recorden, han fet el ridícul i l'han fet una vegada. Demanen la divisió de qui ha rellançat Expo Jove amb un augment de visitants incontestable i de qui ha impulsat la declaració aquí de la processó cívica del 9 d'octubre. I mentrestant, Partit Popular i Ciutadans reclamant cremar enquestes, censurant opinions. Recorda vells temps. Ja sé que a vostès els molesta que les festes siguin considerades cultura festiva. L'han volgut polititzar i no els agrada, però ho lamento. Les falles i les festes de la ciutat són de tots, absolutament de tots els ciutadans. Tiene la palabra el señor Joan Riba. Bueno, en primer lloc, m'alegre de que el sabó en el que ha rentat la cara del senyor Fuset sembla ser bastant bo perquè ningú de vostès ha contradit res del que dic i són elements totalment objectius. Per tant, li torno a repetir, senyora Picó, Pere Fuset té la confiança de l'alcalde i del govern de la NAP. Per la seva incansable i incomiable tasca al capdavant de la regidoria de cultura festiva i perquè les falles no són patrimoni de cap partit polític. Han parlat vostès d'enquestes, bastant. Quin aport tenen vostès a escoltar, a conèixer l'opinió dels fallers de base? Nosaltres no tenim por, sinó al contrari, tenim interès per conèixer la diversitat d'opinions en les comissions falleres, dels presidents i dels que no ho són, de tots, de totes, perquè el camí cap a l'excel·lència o té la complicitat dels fallers de base o serà impossible d'aconseguir. Mentre jo sigui alcalde, no ho dubten, este ajuntament no destruirà les opinions de ningú com en altres temps es feien aquells que cremaven llibres, que és el que vostès reclamen d'alguna manera en ple segle XXI. Totes les opinions que ens agraden o no ens agraden són importants i clar que són rellevants les opinions dels fallers de base. Aquest ajuntament fa enquestes perquè li interessa l'opinió dels veïns i veïnes de València. Quan el Partit Popular governava, recorden, aquest ajuntament també en feia. Però la diferència és que no es publicava.
Ara, amb llums i taquígrafs, anunciem la posada en marxa d'enquestes, tal com es va informar en aquest cas a la interagrupació de Falles en el seu moment. I els anuncie que continuarem recabant l'opinió de la ciutadania, per molt que això a algú no els agrada. L'enquesta per la qual vostè demana una dimissió, senyor Picó, ja que volen que són capaços d'arribar, complix els estàndards de qualsevol estudi sociològic i està comprovat fins i tot en els centres universitaris. L'ha dut a terme una empresa amb més de 25 anys de trajectòria professional i és necessària i imprescindible per fer una radiografia completa i global de la festa de Falles.